Mira'ns. Què veus? Sí, som aquella generació. La que ja va néixer amb mòbil. La del TikTok, el Twitch i els eSports. Ens diuen Z. Però no estem dormint. Som la generació que ha obert els ulls. La generació que no vol generar ni residus, ni contaminació, ni injustícies. Saps que al món hi ha més mòbils que persones? Saps que de mitjana no s'utilitzen més de 2 anys? Som la generació que diu prou. Perquè comprar i llançar i tornar a comprar no té futur. Volem fer un ús més sostenible de la tecnologia. Volem reduir el consum. Volem reparar el que està espatllat per poder-ho reutilitzar. Volem donar una nova vida als mòbils. Som la generació Reset i volem començar de nou. Reutilitzem el mòbil per reiniciar el sistema.